Hola a tothom interessat en la Guerra Civil Espanyola. Els fets de Solivella són un altre clar exemple que la Guerra Civil Espanyola fou, entre altres, un enfrontament armat de classes socials antagòniques. Anem a veure com aquesta hipòtesi es concreta en el cas de Solivella, poble que té l'índex més elevat de morts durant la repressió a la rereguarda de tot Catalunya i que ostenta el primer lloc entre els municipis que tenien entre 1.000 i 1.999 habitants, si es tenen en compte les víctimes durant la repressió franquista. A què pot ser degut aquests alts índexs de víctimes dels dos bàndols? El 1936, en aquesta petita població rural de 1.516 habitants, la situació política mostrava una clara divisió del poble en dos bàndols, que queda palesa quan s'observen els resultats de les eleccions legislatives de febrer d'aquell any. A Solivella guanya el Front d'Ordre, coalició de la dreta catalana, per només 10 vots respecte al Front d'Esquerres, l'equivalent català del Front Popular. Tot i així, l'Ajuntament d'Esquerres, destituït en els fets d'octubre de 1934, reprengué el poder. Aquests bàndols oposats estaven plenament convençuts de defensar els seus interessos com fos. En particular, els homes de la dreta local estaven disposats a combatre amb les armes per la defensa dels seus interessos. El poble estava, doncs, molt dividit econòmicament, socialment i políticament, i les relacions personals derivades d'aquesta situació són les que van desembocar en la barbàrie. L'economia de Solivella estava basada gairebé exclusivament en l'agricultura i especialment en la vinya. Pocs eren els propietaris de les grans extensions de terreny i la gran majoria treballava les terres a jornal. Les relacions entre aquests dos col·lectius eren, evidentment, tirants i la tensió s'agreujà quan els amos no pogueren o volgueren pagar als pagesos degut a les males collites. Historiadors com Andreu Mayayo veuen en aquesta situació les clares bases del que s'esdevenir a Solivella. Mayayo ens diu que els successos de Solivella no van ser fruit de l'atzar diabòlic, sinó que les seves arrels calia cercar-les en el marc de les respostes diferents a la crisi agrària de les darreries del segle passat, i que els antecedents immediats dels fets varen ser fruit, per una banda, d'una dreta fanàtica, armada i decidida a matar o morir per tal d'imposar la seva voluntat, i per l'altra, d'una esquerra decidida a escarmentar tots els facciosos dins de la millor tradició jacobina de la funció política del terror com a mesura de salut pública. L'any 1906 es construí el celler cooperatiu de la Societat de Treballadores Agrícoles, institució creada l'any 1901 que agrupava els pagesos jornalers i lluitava per unes millors condicions laborals. Els terratinents, però, no estaven disposats a satisfer-les i les posicions cada cop eren més extremes. Després dels fets d'octubre de 1934, els propietaris tiraren pel dret i exerciren una dura repressió sobre els camperols. L'economia familiar, que no passava un bon moment tant per les famílies benestants com pels jornalers, depenia del camp i tothom volia adaptar la manera d'explotar-lo als seus interessos. Gran part dels motius que desembocaren els fets del 36 es van coure gràcies a les tirant relacions entre propietaris i jornalers. Ja des d'abans de les eleccions de febrer, els terratinents del poble van començar a comprar armes i a preparar-se per una possible revolta. Ho feien a través d'un jove local, Josep Palau Soler, que estudiava a Tarragona i que treballava al despatx de l'advocat Albert Talavera, el qual va ser nomenat comissari de la Generalitat a la ciutat
al gener del 1936, cosa que va facilitar més la tasca de Palau. Aquestes armes eren d'una gran qualitat, ja que provenien de l'exèrcit. Era el capità de la infanteria José Sentís Simeón, oficial de la guarnició de Tarragona, implicat en la conspiració, qui les aconseguia per a Josep Palau, i aquest les duia al poble durant els caps de setmana. També en demanaren a un contrabandista solivellenc que els facilità una gran quantitat d'armes i de munició més fàcilment. Part d'aquesta preparació de la dreta dels mesos anteriors als primers fets es deu també a la figura de mossèn Domènec Lloberes i Agràs, el capellà. Segons diversos testimonis, el mossèn crispava els ànims i l'atenció en els seus sermons. Era d'idees fortament conservadores i es dedicà també a instruir militarment el requeté local. Mentre aquella força civil s'anava armant i preparant, a la població es van viure un seguit d'esdeveniments que van agreujar i polaritzar encara més les relacions entre els sectors de la dreta i l'esquerra locals. El primer conflicte va sorgir entre el propietari i cap del requeté local, Josep Tarragó Castro, i un veí pertanyent a la Unió de Rabassaires per l'ocupació d'una finca. Tot i que el problema es va resoldre sense violències a favor del primer, la qüestió va acabar afectant els dos sectors polítics locals. Tampoc no hi va ajudar la manifestació de la gent de dretes el 13 de juliol arran de l'assassinat de Calvo Sotelo, que va acabar amb la intervenció d'efectius de la Guàrdia d'Assalt desplaçats al poble des del destacament més proper. En aquest marc, el 17 de juliol, el delegat de Renovació Espanyola a la Conca de Barberà es va posar en contacte amb elements locals per informar-los que l'endemà les forces es concentrarien a l'Hotel Europa de Tarragona per actuar al costat de l'exèrcit. Era la notícia que ja feia temps que esperaven i s'hi va enviar 6 voluntaris en taxi per sumar-se a la resta d'efectius. Assabentat del fet, l'alcalde de Solivella, que era d'esquerres, va alertar la Guàrdia Civil de Valls, que va interceptar el vehicle i va detenir els seus ocupants per evitar que arribessin a la seva destinació. Els 6 joves serien empresonats a Valls fins al dia 23 de juliol, quan van ser traslladats al vaixell presó Cabo Cullera, fondejat al port de Tarragona. Aquell entrebanc i la notícia del fracàs de l'alçament a Catalunya va agitar encara més els ànims de les dretes locals, que veien com tota la feina feta s'estava malbaratant. Però les notícies emeses per Ràdio Sevilla, des de la zona on havia triomfat la rebel·lió, que les columnes militars de Saragossa, on el general Cabanelles s'havia sumat a l'alçament, avançaven sobre Lleida i Tàrrega, va fer revifar els ànims i es va decidir establir una resistència armada en espera de l'arribada d'aquelles tropes. El dia 23 de juliol, els propietaris més compromesos van concentrar-se, per tal de fer-se fort, a dues cases que dominaven la plaça de la Creu, al centre del poble. A Cal Pedrol, propietat de Josep Tous Iglesias, s'agruparen 7 homes i a Cal Sujeto ho feren més de 20, sota la direcció de Josep Armengol Montseny, el major propietari de la localitat. També es van establir forces a Cal Cavaler, on 6 propietaris armats dominaven la carretera d'accés a la població. Per tal de poder mantenir la resistència fins a l'arribada de la columna militar, els revoltats es van proveir de queviures i de munició suficients. A les 5 de la tarda d'aquell dia es va sentir el primer tret des de Cal Sujeto per alertar les autoritats locals, que immediatament van demanar instruccions a Montblanc. Des d'allí, el diputat Josep Folch els va aconsellar la redacció i difusió d'un ban declarant l'estat de guerra i instant els sollevats a lliurar les armes. Un cop redactat,
El pregoner local, escortat per dos homes, va iniciar la seva lectura pels carrers. Mentre avançaven per la carretera, van rebre una descàrrega des de Cal Pallallarga, una família de propietaris que també s'havien fet forts a casa, que va provocar la mort d'Antoni Marc Contijoc i va ferir els altres dos. Davant d'aquella agressió, les autoritats reaccionaren ordenant el control dels accessos a la població i reclamant l'enviament de forces d'ordre públic alhora que ja sol·licitava ajuda als comitès antifeixistes de tota la comarca. Aquella crida va mobilitzar milicians de tota la zona que al llarg de la nit van anar dirigint-se cap al poble des de Montblanc, Reus, Valls i d'altres poblacions de la zona. A Trenc d'Alba, a l'accés del poble, hi havia una caravana de més de 40 camions carregats de milicians disposats a alliberar Solivella. Durant la nit es produïren dues morts més, les de Pere Ballar Magrinyà i el seu fill Joan, quan tornaven al poble des del tros. Encara avui es fa difícil establir l'autoria d'aquells assassinats i les versions varien. Les forces de dreta en responsabilitzaren les esquerres, aduint que va ser una revenja per la mort d'Antoni Marc, ja que els dos morts eren simpatitzants de la dreta local. Mentre que les esquerres argumentaren que ho van fer els seus mateixos companys com a represàlia per no haver-se sumat a l'alçament. Un cop més, la veritat és la primera víctima de tota guerra. La matinada del 24, la població era plena de milicians armats. També hi havia arribat el diputat Folch, escortat per dos guàrdies d'assalt i acompanyat per un jove guàrdia civil, Felipe Molero Bueno. El diputat va reunir els milicians i els comminà a posar-se sota les ordres de Molero abans de tornar cap a Montblanc amb la seva escorta. La situació dels revoltats havia variat força durant la nit. L'arribada dels milicians i el seu nombre van fer que, dels nuclis inicials, només mantinguessin la seva actitud els que s'estaven a les cases de la plaça de la Creu. La resta havien fugit del poble durant la nit. Així doncs, el guàrdia Felipe Molero, únic representant d'un cos oficial d'ordre públic, va organitzar l'assalt a les dues cases. Poc abans de les 11, una d'elles ja s'havia rendit i es va continuar amb l'assalt a Cal Sujeto, on el nombre de resistents era més important. Mentre es combatia a la plaça, grups de veïns d'esquerres, ajudats per milicians, escorcollaren les cases dels revoltats cercant armes i van conduir les seves famílies a les escoles municipals alhora que es recomanava l'evacuació de tota la població. Els combats a Cal Sujeto van anar incrementant-se en duresa, però tot i la superioritat numèrica dels assaltants, el seu armament, bàsicament escopetes de caça i bombes de fabricació casolana, no podien competir amb les armes dels revoltats procedents de l'exèrcit. Per això, Molero va demanar que li enviessin armes per poder combatre, però l'única ajuda que va arribar va ser una avioneta civil d'uns químics de Flix que va fer un parell de passades per damunt de la població. Més tard, acabada la guerra, els apologistes del franquisme utilitzaren aquest fet per afirmar que es va amenaçar els revoltats de bombardejar el poble si no es rendien. La lluita va continuar fins a les dues del migdia, quan, finalment, els assaltants van poder ocupar la casa. Allí només hi van trobar una dotzena de ferits, la resta dels resistents havien fugit pel darrere de la casa cercant refugi pel terme. Els ferits van ser detinguts i conduïts a l'Hospital del Gori, un dels punts de reunió de les dretes locals on s'havia tramat bona part d'aquella conspiració. Un d'ells, el jove Flavià Sans Montseny, va provar de fugir i va ser abatut allí mateix pels milicians que el custodiaven. Mentre es traslladava els presoners,
Molero va anar fins a la casa de la vila per comunicar l'èxit de l'assalt a les autoritats. Allà el va anar a cercar Jaume Gras, dirigent del PUM de Montblanc, que havia presenciat la mort del jove Sans. I, tement que els podia passar el mateix a la resta dels presoners, reclamà la presència del guàrdia a l'hostal. Desgraciadament, la seva intervenció va arribar tard. Mentre s'hi dirigien, van sentir un seguit de descàrregues d'escopetes. Els milicians que havien participat en la lluita, ja dalt dels camions i a punt de marxar, dispararen contra la quinzena de detinguts que, emmanillats, s'estaven dempeus davant de l'hostal. El resultat d'aquella execució sumària van ser 9 morts. El vessament de sang no s'atura aquí. Els mateixos milicians, a la sortida del poble, decidiren executar els 3 presoners que duien amb ells, abans de continuar el seu camí. Aquelles jornades de resistència havien acabat amb la mort de 19 veïns de la població, comptant-hi Antoni Marc, però el degoteig de víctimes encara no havia acabat. El dia 29 moria a Reus un dels veïns ferits durant els enfrontaments. El dia 4 d'agost, el dirigent de la revolta, el propietari Josep Armengol, era executat a Vallmoll després d'haver estat capturat. El 6 d'agost moria un altre veí assassinat al terme municipal de Vallbona de les Monges. I a finals d'agost encara n'hi hauria més. El dia 28 eren executats a la carretera entre Reus i Vilaseca 5 dels solivellencs que havien estat detinguts quan es dirigien a Tarragona el 18 de juliol i tancats al vaixell presó Cabo Cullera. El 6è ja havia mort a la presó. Finalment, el dia 31, eren assassinats 2 veïns més, entre ells el jove Josep Palau, el subministrador de l'armament dels revoltats, al terme d'Alcover. En total, perderen la vida 30 veïns de Solivella. La mort encara tornaria a cercar els homes de la dreta local al febrer del 1937, quan, arran de la matança de refugiats que fugien de Màlaga per part de l'aviació franquista, es va ordenar la detenció de prop de 50 veïns del poble. Des de feia alguns mesos s'havia establert a Solivella un faista procedent de l'Hospitalet de Llobregat que, a poc s'havia fet l'amo del poble. En conèixer les detencions, va exigir l'execució de tots els empresonats. Mentre es reunia l'escamot d'execució, els guàrdies dels detinguts, conscients que aquella amenaça es faria realitat i es tornaria a viure una matança al poble, van començar a alliberar els detinguts. Quan l'escamot es va presentar, només en quedaven una dotzena i, abans de fer-los pujar al camió que els havia de prendre, encara en van alliberar 4. Els altres 8, que havien de pagar per les accions de l'Exèrcit Nacional, van ser conduïts al terme de Sarral per ser executats. La meitat, però, va poder fugir, encara que només 2 sobrevisqueren a la posterior persecució. De manera que la repressió durant el període republicà a Solivella es va cobrar la vida de 36 veïns, als quals caldria sumar la mort de 22 veïns més arran de les venjances que va permetre la repressió franquista a partir del gener del 1939. La Solivella d'entre 1932 i 1942 és una etapa especialment interessant d'una població eminentment pagesa d'un miler i mig d'habitants, amb una problemàtica econòmica intensa, una situació social al límit, amb pobresa real i fins i tot en algunes famílies amb misèria, que el 1936 explotà amb agressivitat, sense contenció, emportant-se pel davant totes aquelles persones que ideològicament suposaven o eren obstacle als seus ideals i que, d'altra banda, el 1939, aquestes feren el mateix amb els seus adversaris polítics. Cal aprofundir en les actituds dels protagonistes i intentar comprendre la seva psicologia que va abocar a tanta barbària. Els fets de Solivella encara són molt presents al poble
i formen part d'allò del que la gent no vol parlar. Solivella passà de ser un poble qualsevol a ser un poble esquitxat per la sobtadesa d'uns crims que podem anomenar veïnals però que sobrepassaren l'abast municipal. Posteriorment, aquests successos anaren molt bé a les institucions franquistes per representar el seu ideal d'heroisme en defensa de la pàtria.